Els caragols de Lleida han arribat a la ciutat com tal. Ho han fet de la mà dels restaurants del Celler del Roser i Ferreruela de Lleida. I és que les seves elaboracions es podran degustar al restaurant Bellavista del Jardín del Norte a Barcelona, de la mà de la Plec del Caragol i el grup Iglesias, soci de la família Messi en aquest establiment camaleònic. I la Plec és un dels events gastronòmics més importants que té Catalunya i quan van contactar amb tu, nosaltres vaig sentir que hauríem de fer alguna cosa per promocionar més del que ja està promocionat i donar-li una mica de ressò aquí a Barcelona. Nosaltres avui hem vingut a Barcelona de la mà del Bellavista Jardín del Norte i del grup Iglesias a presentar les jornades del Caragol, presentar la nostra festa, que al final és una festa gastronòmica amb molt d'interès, i aportem dos plats que són els dos plats més típics de la cuina del Caragol a les Terres de Ponent, que són els caragols a la llauna i els caragols a la gormanta, que té moltes varietats, però en definitiva són dels més populars. Del 14 al 20 de maig, l'aliment més representatiu dels fogons de Ponent serà el protagonista d'aquestes jornades gastronòmiques. Els caragols a la gormanda a l'estil de la Maria Teresa de Gonzalo Ferreruela entraran a la carta del restaurant barceloní a partir del 21 de maig.